Un dels descobriments més importants de la nanociència és que la realitat en aquest nivell més petit té unes noves característiques, la matèria. Per exemple, l'or. Si l'or l'hem fet més petit, com per exemple com una petita fulla d'or, d'aquestes que es posen a les icones, doncs continua sent d'aquest color. Però la cosa és que si l'or l'anem fent a nivells, l'anem partint i esmicolant i arribem al nivell nano, doncs una cosa sorprenent és que l'or deixa de ser de color daurat. I depèn del diàmetre, si té 90 nanòmetres de diàmetre o si en té 20, doncs el color canvia. Pot ser d'un color més groguenc, un color vermell, i canviant la forma pot tenir or de color blau i de molts colors. Això d'aquí ho van descobrir-ho ja els que feien els vitralls. Van veure que si posaven pols d'or en el vitrall i depenent del gruix que tingués, podien aconseguir que els vitralls tinguessin altres colors. I, per exemple, en els vitralls gòtics, els colors vermells i d'altres colors són deguts a la presència d'aquestes nanopartícules d'or que fan que quan es passa la llum adquireixin uns colors molt diversos de l'or.